Les restes fòssils de la tortuga marina trobades el 2016 a Cony de Nargó corresponen a una nova espècie, tal com confirma l'estudi que ha estat publicat a la revista Scientific Reports. Els investigadors han batejat la tortuga marina més gran d'Europa i la segona del món per les seves dimensions. Un nom nou, que és Leviathanochelys enigmatica. El nom significa la tortuga Leviathan enigmàtica. Leviathan, per una banda, ve donat per la morfologia gegantina que té a veure amb el Leviathan, que és aquesta criatura marina gegant de la Bíblia, i per altra banda la part d'enigmàtica vindria perquè el seu conjunt de característiques morfològiques fa que sigui molt enigmàtica a l'hora de saber realment com era. L'estudi, realitzat per 4 investigadors, posa sobre la taula noves característiques de l'animal que presenta unes projeccions òssies lligades a la musculatura per controlar moviments relacionats amb el sistema respiratori. Els fòssils tenen una antiguitat de 83 milions d'anys, quan Cony de Nargó era mar. A través de la troballa de la pelvis i un fragment de la closca han pogut estimar que la longitud de l'animal seria d'uns 3,7 metres. Eren unes tortugues que eren el doble de les que tenim actualment, eren més animals que possiblement per les dimensions i per el que hem vist en els ossos podrien baixar a molta profunditat i el que dèiem, era un mar consistent, profund, el que teníem aquí. Les restes fòssils seran exposades de forma permanent a l'espai d'Inosfera i es treballa en una rèplica de l'exemplar per visibilitzar les mides reals.